Aquest 2024 sí que vull assolir aquesta fita tan esperada. Seguir valorant i compartint amb els meus companys de feina. Un deseo para Reyes, que construyamos todos una vida más sostenible. Què millor un bon lloc per trobar-se amb els amics i recordar vells temps. Realitzar el viatge a Filipines que tinc pendent. M'agradaria estar més present en allò que faig. Aquest any m'agradaria fer un viatge en vela pel Mediterrani passant per Mallorca i Sardenya. Un dels meus desitjos per aquest any és passar més temps a la natura, caminant entre muntanyes i rius. Que en cada guàrdia puguem vetllar per la teva salut.